Moltes dones segueixen patint dolors menstruals. Està socialment acceptat que quan menstruem els patim i tot i que no hauria de ser així, en algunes ocasions això ens impedeix poder fer vida normal. La dismenorrea es manifesta de diferents maneres: rampes, dolors palpitants o còlics a la part baixa de l'abdomen. N'hi ha que pateixen símptomes més alts com dolor a la part baixa de l'esquena, nàusees, diarrees i forts mals de cap. Cal diferenciar entre la dismenorrea i el síndrome premenstrual, que té una simptomatologia molt diferent. Les regles doloroses poden tenir diverses causes, diferenciant-se en dismenorrea primària, la més comuna, o secundària. En el primer cas, el dolor no és causat per cap altra afectació i està relacionat amb una producció massa alta de prostaglandines, productes químics de l'úter. Aquests químics fan que els músculs de l'úter es contreguin i relaxin, provocant les rampes. Aquesta afecció sovint es presenta durant els primers anys de menstruació i joventut, sent la causa principal de pèrdua de temps d'estudi i treball entre els 20 i 30 anys. La dismenorrea secundària acostuma a aparèixer més tard i és causada per malalties que afecten l'úter i altres òrgans reproductius, com l'endometrosi i els fibroides uterins. Normalment aquests dolors empitjoren amb el temps. Tenint en compte que es calcula que almenys una de cada 10 dones pateix endometrosis i que aquesta no és l'única afectació que pot provocar dismenorrea, ens podem fer a la idea de quantes dones passen aquest tipus de dolors de manera silenciosa al nostre voltant cada dia. La pressió social provoca que les persones que pateixen dolor menstrual hagin d'amagar-lo i fer veure que no passa res, però la realitat és que aquests dolors afecten psicològicament i físicament i, per tant, dificulten el desenvolupament habitual de les seves feines. Aquest dolor invalidant pot suposar discriminació laboral de les dones i persones menstruals, ja que, en afectar la seva capacitat laboral, afecta directament a la bretxa laboral i significa un nou sostre de vida dins de les carreres laborals, així com a la seva economia, ja que els primers 3 dies de les baixes laborals són a càrrec de les treballadores. El permís de menstruació i climateri té una conseqüència positiva en la reducció d'aquestes desigualtats i ens permet seguir avançant com a societat fins a la fi de les igualtats de gènere. Aquest permís està regulat en països com el Japó, Corea del Sud o Taiwan i s'està aprovant en diferents municipis de Catalunya, com és el cas de l'Ajuntament de Girona. Per això demanem aquest permís, per tal que s'hi puguin acollir les dones treballadores d'aquesta institució que ho necessitin, així com el compromís per tal que les empreses i organismes autònoms municipals incloguin aquest dret i sigui efectiu en el termini de 6 mesos. Gràcies. Sí, gràcies a tots els grups per les seves intervencions. Sobre l'esmena a la moció de Ciutadans, hi votarem en contra. En cap cas considerem que hagi d'existir la possibilitat d'adaptar aquests permisos al teletreball o que s'hagin de compensar aquestes hores de no assistència en altres dies laborables. Estem parlant d'una afectació invalidant que no és compatible amb l'activitat laboral. Existeix la percepció social que els dolors de regla passen prenent un ibuprofen, com sovint ho representa l'afecció, però estem parlant de dolors que no permeten l'activitat habitual i, per tant, que aquestes hores s'hagin de fer des de casa o tornant en altres dies laborals és un perjudici greu per a aquestes persones i va en contra del que està demanant aquesta moció. Respecte a que aquests permisos s'han de consensuar amb els sindicats i comitè d'empresa, ja en fem esment a la nostra moció. Sobre el que apuntava el Sergio Fernández, és veritat que el conveni de l'Ajuntament determina que es poden disposar d'assumptes propis, però el que demanem és que es pugui disposar d'un permís retribuït sense que aquests hagin de ser contemplats com a assumptes propis. Els assumptes propis els tenen totes les persones, persones menstruants i persones no menstruants. I, per tant, si les persones menstruants han de fer servir aquests assumptes propis perquè tenen una afectació que els impedeix treballar, és un deteniment en la seva contra. A part, segons el conveni del personal de l'Ajuntament, no es necessita causa justificativa per demanar aquests assumptes propis, però aquests assumptes propis han de ser autoritzats per raons de servei, no es poden utilitzar durant Setmana Santa o el Nadal, sense tenir en compte que aquests permisos són per dur a terme altres activitats personals i no per temes de salut.